Bé, bona tarda. Torno a ser en Circa 73, en Xavi per la gent que em coneix. I en aquesta ocasió doncs, el que intento muntar o fer una pràctica serà del servei FTP, per la qual doncs, tenim un Windows Server 2008 i un client doncs, Windows XP. Val? Hem de parlar una mica del servei FTP, que com diu el seu nom amb les sigles en anglès és el servei de transferència de fitxers o el protocol de transferència de fitxers, val? El File Transfer Protocol. Què fa? Doncs ens permet doncs, intercanviar-nos entre un servidor, entre dues màquines, fitxers, de manera que puguem carregar i descarregar doncs, fitxers dintre d'unes carpetes o dintre un arbre de carpetes i sempre i quan hi tinguem els permisos definits. Val? Per muntar aquest servei, doncs haurem d'agafar en el server, en aquest cas ja en tinc un de mig muntat, que té algunes de les funcions principals que molts de vosaltres ja coneixeu. Una, el servei de directori, el DHCP i el DNS. Val? Estan tots tres configurats, val? Perquè en vídeos anteriors doncs ja ho he anat fent i he estat aprofitant doncs, la mateixa màquina. El client és un Windows XP normal que l'únic que està és doncs, en la mateixa xarxa, perquè així com que ho estem fent a través del VirtualBox, doncs poder veure doncs, que estan els dos dintre la mateixa xarxa. Aquí tenim el client i aquí hi tindríem el servidor, que en aquest cas té dues targes, una NAT perquè tingui sortida d'internet i la 1313 que seria la fixa, o sigui, estan els dos en xarxa, dintre la mateixa xarxa, per tal de possibilitar doncs, aquesta transferència de fitxers. Aquest ordinador inicialment també estava dintre del directori actiu connectat, però en aquest moment doncs no ho està, o sigui, està dintre la mateixa xarxa però no està connectat a dintre del domini van, o sigui que el teniu aquí però no hi està, o sigui, l'usuari amb el qual s'ha entrat amb l'usuari local de màquina. Procedirem a muntar el que seria el servei FTP, que per com que fa? Quan es possibilita la comunicació entre dos equips remots a través del port 20 i 21. En un dels ports hi viatgen les ordres i en l'altre doncs, bàsicament les dades. S'ha de dir que no és un protocol massa segur perquè tot viatja amb TextPlay i no viatja pas amb encriptació ni algoritmes de seguretat. Val? Què farem? Doncs sí que ens possibilita doncs, crear-nos el nostre entorn per defecte, però el que nosaltres voldrem fer és prèviament, el que farem és crear un arbre d'FTP o un espai FTP que serà el que definirem a continuar els nostres accessos. Si ens hi fixem, a dintre aquesta carpeta jo he creat la carpeta tartera FTP amb la qual hi ha unes partites carpetes i ja ho veurem, o sigui, prefereixo veure una altra, que és inetpub, que dintre inetpub és la que se'ns crea quan estem ficant els serveis i veiem que aquí tenim FTP root i diferents carpetes que se'ns creen quan creem el directori actiu i quan creem doncs, els diferents serveis, un dels quals aquí ja veig que per proves anteriors ja el tenim. L'FTP root seria quan tindríem doncs, la nostra carpeta principal de servei FTP, doncs, que l'eliminarem perquè igualment no la necessito, la farem fora. Què es tractarà? Doncs nosaltres ens hem creat aquest arbre arrel, el tartera FTP, on hi ha diferents carpetes. Usuari 1, usuari 2, una carpeta de públic, una carpeta de particulars. Quina serà la nostra intenció? Doncs que la carpeta usuari 1 única i exclusivament tingui accés l'usuari 1 anomenat tal qual, l'usuari 2 doncs el mateix, el que sigui públic tingui accés qualsevol usuari incloent l'anònim. Recordem que el protocol FTP ens permet accedir doncs, validant-nos a través d'anònims o per connexions, o sigui, per usuaris o per connexions anònimes. Val? La carpeta aquesta de particular i deixarem entrar-hi tothom i ara no recordo si també inclòs l'usuari o no inclòs l'usuari. Vale. Els usuaris bons i l'administrador. Vale? Per fer-ho, doncs, què hem anat fent? Doncs hem anat creant les diferents carpetes i aquí hem dit que tinguin accés tots els usuaris bons, és a dir, els usuari 1, l'usuari 2, l'usuari N i l'administrador. En la carpeta pública, doncs qui tingui accés
tots els usuaris, incloent l'anònim i l'administrador. Vale? I l'usuari 1, la carpeta d'usuari 1, doncs, qui ha de tenir-hi accés? Doncs, en aquest cas, doncs, l'usuari 1 hi han ficat també l'administrador com a seguretat. D'acord? L'usuari 2, doncs, el mateix. Un cop ens hem creat aquest arbre, hi hem anat introduint algunes dades dintre les carpetes. Algunes són imatges, perquè mira que hi és el barri on resideixo, i diferents imatges, en aquest cas moltes de la Vall Fosca, que és per retre una mica d'homenatge doncs, als orígens pallaresos que tinc. Val? En altres carpetes doncs, hi continua havent-hi el mateix, doncs, la Plana de Vic com a bon lloc per residir-hi, la Vall Fosca com a bon lloc del qual hi he nascut i el petit poblet d'on hem sortit doncs, la família. Val? Doncs, a partir d'aquí doncs, anirem veient doncs, l'usuari 1 doncs, també té diferents carpetes, l'usuari 2 també hi hem anat ficant, doncs, en aquest cas no hi té cap fitxer, però tot això haurà de ser accessible via FTP i depenent amb l'usuari que ens connectem doncs, que hi tingui connexió o que no hi tingui connexió. Val? Què farem doncs, ara? Connectar, o sigui, agregar la funció de FTP. Com ho farem? Doncs, com sempre, agregar les nostres funcions, el següent, i el que hem d'instal·lar és el servidor web, l'Internet Information Service, que és el que ens possibilitarà doncs, tot això, que ens instal·larà el servidor web i, a més, el servidor FTP. Veiem? Si marquéssim totes les opcions ens quedaria tot marcat, però com que la nostra prioritat principal és el servei de publicació per FTP, ell ja, quan el seleccionem, ja se'ns queixa de que necessita aquestes compatibilitats amb aquesta eina, les afegirà i juntament amb els requeriments previs que ens ha demanat, doncs ens ficarà el servei de FTP. Serà, ara continuarem i farem la instal·lació, val? I continuarà la instal·lació. Val? Un cop haguem instal·lat, haurem de configurar doncs, aquest lloc FTP, o sigui, definir-li en comptes del lloc que tindrà per defecte, doncs anar-lo a buscar a l'arbre de carpetes que ens hem creat. Paral·lelament, en el client, doncs, què hi hem fet? Doncs, hi hem descarregat doncs, quantes imatges per anar carregant o per anar provant els diferents usuaris i, a més, hem descarregat i instal·lat el client Filecilla. Vale? El client Filecilla és l'eina principal que ens permetrà doncs, fer la connexió en el servidor a través del protocol FTP, val? Ja sigui a través de connexions anònimes o sigui per connexions d'usuaris validats. D'acord? Anirem fent les proves, anirem entrant a través del Filecilla doncs, amb l'usuari sense, o sigui, l'usuari anònim, amb l'usuari validat, o sigui, tot, anirem fent diferents proves per veure aviam com podem crear o com podem pujar o vigilar amb els permisos de les carpetes dels diferents usuaris per impedir o possibilitar les operacions que ens demanen. Val? Una dels principals serà doncs, que els usuaris anònims puguin tenir accés, puguin tenir consulta, però que no puguin escriure. D'acord? O sigui, aquí ja sembla que ens ho ha instal·lat. No? Bueno, ara s'està acabant d'arrencar. D'acord? I l'únic que hem d'anar a fer és anar-lo a configurar. Per configurar el lloc FTP, doncs agafarem l'eina de l'administració d'internet de informació, la 6.0, i aquí doncs ja veiem que tenim els nostres llocs FTP. Ens n'ha creat el default, que és el que no voldrem, aquest. Mira, podem eliminar-lo directament, ja representa que no en tenim cap i ens crearem doncs, el nostre. No? Li posarem una descripció, pot ser qualsevol, FTP Tarty, per exemple. Següent, aquí ens diu quina és la IP associada en aquest servei, doncs serà la pròpia del servidor. En aquest cas podríem dir doncs, que ens aïllés els usuaris mitjançant o no aïllar-los o aïllar-los de dues maneres, és a dir, usuaris validats, ja fossin locals o fossin a través del directori actiu. Escollirem l'opció per defecte de no aïllar usuaris, així ens possibilitarem doncs, les diferents connexions. Val? I aquí és important, aquí ens demana la ruta d'accés. La ruta d'accés, doncs, com ens hem creat el nostre lloc, podríem entrar a dintre, veiem, podríem tornar a escollir l'opció per defecte, que seria FTP RRoot. Però com que ens hem creat el nostre propi arbre,
doncs triarem doncs, el tercer FTP. Només hem de triar el primer node, que és el que ens funcionarà com el node arrel. Val? Acceptar el siguiente. I aquí el que ens està demanant és els permisos que s'habilitaran per tots els usuaris que entrarem. N'hi hauran, com amb tot, doncs, d'escriptura i de lectura. En aquest cas, doncs, hem de possibilitar doncs, que tant usuaris que puguin fer lectures facin lectures, però usuaris que facin escriptures doncs, també ho puguin fer. Ho tindrem aquí, començarà a engegar. Això pot ser que trigui una estoneta i per veure, validar la prova, doncs senzillament el que farem serà entrar en el propi explorador i entrar a l'adreça del propi servidor per veure si ens arrenca ja el servei. I el que veurem? Doncs hem de veure la carpeta arrel doncs, del tercer FTP. Per veure, doncs, guardarem una petita... Ens ficarem aquí, com si estéssim aquí en local, en l'explorador de fitxers. Aquí ja se'ns ha acabat. Ens diu que no se completó correctamente, val? Senzillament perquè el servicio no respondió a tiempo a la solicitud d'inici o de control, és a dir, no està engegat. Vam finalitzar i aquí veiem que efectivament ens marca amb una icona vermella com si no estigués engegat, o sigui, està detingut. Una de les accions que farem primer és anar a les propietats d'aquest lloc FTP, val? Que això és tot això, són els paràmetres que hem creat nosaltres durant la configuració. Però aquí és una mica important, us explico. En el directori actiu ens hem creat l'usuari anònim o anonymous, val? Per tal de substituir el que hi ha per defecte, perquè el que porta per defecte té tots els permisos, o sigui, pot escriure i pot fer totes les operacions com un usuari normal. El que ens interessa és que quan entrin per un usuari anònim, doncs que només puguin fer l'operació de lectura, que és el que li hem habilitat. Ens l'hem creat al nostre directori actiu, i per això també hi ha les carpetes on tenen accés els diferents usuaris. Com que aquest també pertanyaria a un usuari del domini, hem hagut de modificar-li les característiques i crear diferents grups d'usuaris per tal d'integrar i separar el que seria l'anònim dels altres usuaris doncs, que tenen més permisos que no pas aquest de sol. Una altra opció seria doncs, no permetre connexions anònimes, que seria deshabilitar aquest checkbox, i l'únic que estaríem fent és impedir que qualsevol usuari anònim doncs, pogués entrar en el nostre servei. Si us hi fixeu, el que hem fet és, un cop hem definit aquesta acció, és a dir, els usuaris anònims han d'entrar forçosament per aquest compte, val? I ens procedirem doncs, a engegar el servei, que serà a través d'aquí doncs, iniciar el servei. Ja el tenim en marxa, o sigui, ja està contínuament això, podríem tancar i el servei ja està corrent. Ara hauríem de veure com es veu això a través de l'explorador per comprovar doncs, que realment ens funciona. Anirem aquí a l'explorador d'internet i el que farem és entrar, aquí no ho veiem, però farem així directament. Entrarem directament a la IP del servidor i veiem que sí que ens està funcionant, vale? Tot ens està funcionant, però per entrar en el nostre servei FTP, com ho farem? Doncs entrarem per FTP, /, i l'adreça del servidor. Veieu? Aquí, si ens hi fixem, tenim ja el directori públic amb totes les diferents carpetes creades, d'acord? Si us hi fixeu aquí, no ens deixa entrar perquè no som l'usuari 1 ni l'usuari 2. En el particular, doncs, tampoc hi ha definit l'usuari que seria l'administrador. En canvi, en la carpeta de públic hi són definits tots. És a dir, ens està funcionant el servei doncs, perfectament. Val? Però, és clar, això només ho estem veient des d'una màquina en local. El que interessaria ja és començar-ho a veure com es veu des d'una màquina client. Doncs per veure-ho, fem el mateix, la mateixa operació. Entraríem la mateixa adreça IP del client, en el client, i veiem que també veiem doncs, el mateix. Veiem aquí en aquesta carpeta doncs, no tenim accés perquè només són usuaris, l'usuari 1 i l'usuari 2, que són els que hi han de poder-hi tenir accés.
L'usuari 1 és el que hi ha de tenir accés exclusivament i l'usuari 2 també és el que hi ha de tenir accés exclusivament. I en canvi la de públic hi hem de poder-hi entrar gairebé en totes, d'acord? I poder veure què és el que hi ha en cadascuna d'elles. Però amb això veiem que no podem ni pujar ni baixar fitxers, sí que els podem consultar, però no podem fer-ne pues, res més. Val? Ara el que es procediria? Doncs és a dir, aviam, jo sóc una màquina client i el que també vull doncs, és fer intercanvi de fitxers. La primera prova que farem doncs, serà entrar doncs, com si fóssim un usuari anònim. Val? Per entrar-hi no cal pas que hi fem res i connectarem directament. Veiem que sí que se'ns ha entrat directament, perquè ens ha dit que ha estat correcte a través de l'usuari Anonymous, val? I el que hem de veure és que segons les definicions que hem donat, el que sabem segur és que la carpeta d'usuari 1 i usuari 2 no hi hem ni de poder-hi entrar, és a dir, no hi hem de tenir-hi accés, val? Ho provem i veiem que aquí ens diu error al recuperar el directori, és a dir, no hi hem pogut entrar. Amb l'usuari 2 ens succeeix 3 quarts del mateix. En el particular també 3 quarts del mateix, no hi tenim accés o no hi tenim permisos per poder-hi accedir. I a la carpeta de públic sí que hi hem de poder entrar, val? Que sí que hi hem pogut entrar i veiem els diferents fitxers. També hem de mirar si com a usuari anònim poguéssim penjar-hi coses. En aquest cas, aquí mateix en l'escriptori ens hem anat descarregant diferents imatges i per veure si les carreguem. Si tot ha anat correcte, doncs ens hauria de denegar a l'accés, per què? Perquè som anònims nosaltres, no és un usuari reconegut, per tant, tot el que hi pengéssim ens hauria de dir, doncs, denegar-ho o impedir que ho pengéssim. Inclús, el fet de crear-nos directoris, val? Doncs, ens ho està denegant tota l'estona. Per què? Perquè no som un usuari, o sigui, no tenim els permisos d'un usuari normal i l'únic permís que tenim és de lectura, val? I només de carpetes en particular, perquè les carpetes que estan amb aquesta simbologia és que estan protegides de cara a l'accés, d'acord? O sigui, amb això em sembla que ja podríem fer donada previst el que seria un usuari anònim i el que procedirem doncs, és entrar doncs, com un usuari validat. En aquest cas entraríem com usuari 1, val? Amb la seva corresponent contrasenya. Per fer-ho millor, parem del tot aquí i entrarem. Per què? Perquè us vull comentar una coseta que senzillament és que quan el servei FTP detecta que l'arbre d'FTP o l'arbre rel on es connecta hi ha una carpeta que es diu exactament que l'usuari, doncs és allà on se situa. Veieu? Això no vol dir que no pugui veure les altres, perquè sí que les he de veure, val? I on té de tenir accés és en la meva en particular. Què succeeix? Que sabem segur que l'usuari 1 en la carpeta usuari 2 no hi hauria de tenir-hi accés, val? Amb el qual està protegit o separat el que seria l'usuari 1 de l'usuari 2. Val? A les carpetes particulars sí que hi hauríem de poder-hi accedir. Com veiem, hi ha una carpeta de varis i diferents directoris. El que també podríem fer-hi és crear directoris, com en aquest cas dintre del particular la carpeta varis, doncs crear la carpeta imatges usuari 1, val? Aviam si ens la carrega, aquí hauria d'aparèixer un nou directori, rename usuari /imatges. Ui, no ens deixa canviar el nom. Bueno, deu ser també tema d'algun dels permisos, però veiem que sí que el podem crear. Val? Sí que ens l'ha creat. Aquest, doncs aquest l'eliminem. Eliminarem, borrar. Veiem que sí, vale, perquè aquest no l'hem creat, hem fruit de les proves. Borrar, veiem que sí, sí que ens ho deixa crear. Val? També hem de veure si ens deixa pujar carpetes o crear carpetes, crear directori, roda de ter. Veiem que sí que ens ha creat la carpeta, que és aquí on hi tenim el poder absolut,
i a veure si podem pujar-hi imatges. En aquest cas tenim un document que és de roda de Ter, aviam, doncs sí, veiem que ens l'ha pujat perfectament. Imatges, doncs també les podríem pujar. De la mateixa manera, també podríem fer, doncs des d'aquest mateix, descarregar-nos imatges. Val? Aquí ens demana la contrasenya pel servidor. L'hauríem de posar. I veiem que sí que ens l'ha descarregat, val? Que és aquesta d'aquí. D'acord? O sigui que ja estem veient que amb usuaris validats doncs també estem entrant a les diferents carpetes. En unes hi tindrem més permisos que en altres, però això ja serà segons com haguem definit l'arbre de directoris i els permisos corresponents en un i a l'altre. Val? Per veure una última prova, doncs què podríem fer? Doncs veure com realment s'ha creat aquí en el nostre arbre d'FTP, doncs en el cas de l'usuari 1, i estem accedint amb com a accés denegat, clar, hauríem d'accedir-hi com a usuari, és a dir, no tenim la pantalla de validació, o sigui, no podríem pas veure-ho si no fos a través de Filecilla, perquè a través d'internet el que estem fent és entrant-hi com a usuari anònim, val? Doncs una última vista des de el propi Filecilla amb usuari anònim i em sembla que amb això podem intentar mirar, veus? Doncs no podem tornar a entrar dintre la carpeta de l'usuari 1, d'acord? Amb això espero que ja quedi una miqueta clar doncs, com funciona més o menys el servei FTP, que no és segur, viatja tot en text pla, és a dir, si hi hagués una altra tercera màquina per aquí al mig esnifant les nostres comunicacions, doncs evidentment doncs estaria observant les nostres contrasenyes i els nostres noms d'usuari, amb el qual possibilitant-li doncs, que ell pogués entrar. Però això, de cara a altres vídeos que fem de seguretat, doncs s'hauria de fer amb altres protocols més segurs, com l'HTTPS o l'SFTP, el Secure FTP. Per veure una miqueta així a modus, a tall senzill, com funciona l'FTP, em sembla que amb això doncs, n'és més que suficient. En aquest cas per Windows, i el que es procedirà a fer en un futur vídeo doncs, serà a través de l'UBSFTP en el sistema Linux. Espero que us sigui d'utilitat i moltes gràcies.